I una de les tradicions més arrelades a Capdepera és la recollida de la pauma, amb la que després es fan senalles i altres articles de llata. Un equip de La Mirada ha volgut conèixer com passen els gavellins aquesta jornada. Els gavellins un dia a l'any celebren una diada per reviure aquelles jornades d'estiu quan els seus avantpassats anaven a recollir la pauma dels gavellons. La jornada que fèiem nosaltres, ara fa set, bueno, fa set anys que estem fent, organitzant sobre Sant Antoni, és una feina que fèiem de recuperació o de mantenir una tradició que tenim a Capdepera de recollir la pauma. A més, les dones que hi ha aquí darrere jo, que són les madones de la llata, encara fan molta feina de llata, molt especialitzada, avui en dia ja no s'ha parat tan en gros, molt especialitzada, coses molt concretes i artesania. I nosaltres aprofitem el dia per fer una diada de gent menor, berenar, dinar i veure-nos tot cada any. Fa un parell d'anys que s'ha convertit en una diada que les dones venim i els homes rebassen les paumes, perquè les dones no rebassen paumes, no és cosa d'homes, això. I els homes les rebassen perquè nosaltres les poden fer servir tot l'hivern, les reparteixen entre les madones de la llata, l'associació del càncer i també l'associació dels amics de la llata. Enguany faran tres tremolls. Al matí un bon berenar servirà uns per recobrar forces i altres per començar la jornada. La taula ja no es retira. Mentre uns preparen el dinar, la resta reparteix els llots de recollida. Te tens estrenat ja, o no? No, ara tomeu el dono. Avui fem una diada de palmes. Es tracta de fer, de repassar un pli de palmes per les dones per fer llata. I llavors és migdia, un bon dinar i un bon berenar. I això és el principal. Ven tothom qui vulgui venir, pot venir, i això. Però no en venen gaire a fer feina. A menjar en venen molts. Però a fer feina. A fer feina no. No en venen gaire. I ara ja anem els nets i tot aprenent, no? Les filles ja també han llata per conservar la tradició. Perquè ha de fer una associació de llata i ara va molt bé perquè fan una valeria en l'hivern i tot l'any fan llata. I almenys conserven la tradició d'aquell temps. Jo som el net d'en Joan Terrassa Melis i he vengut a rebassar palmes per aprendre-nos. Els de Sant Antoni varen organitzar aquest dia de rebassar palmes i mos conviden a dinar i mira, per passar un dia de companyerisme. Jo les palmes les faig servir, que les faig servir, jo m'ho ben igual. No li fa molt de mal a repassar les palmes. Tot està, si plou, en el maig, que és quan elles creixen, peguen la crescuda. I si no plou, han d'anar a les cases quatre més bones. Sí, però aquest no sé si és massa tenre. És tenrot. Va, bo. Perquè el peó se treva aquí baix. Ara està prohibidíssim. I de dins té un tros així blanc, que es creix això, que se menja. Quan que menjàvem ensalada, que menjàvem així. Jo quan tenim, donàvem els meus padrins, que amb una llepolia. La jornada aixeca l'interès entre alguns joves dissenyadors europeus que hi acudeixen per conèixer més detalls sobre l'elaboració de l'obra de Pauma. Pues somos unas diseñadoras de producto. Estamos haciendo una colección de lámparas hechas con llata en Capdepera y nada, estamos intentando entender el proceso para darle valor al producto, a las lámparas y para promocionar la artesanía, para renovarla, porque nos hemos dado cuenta que se está decayendo. Y lo que estamos intentando hacer es dar un valor añadido, que se deseaba el diseño. A poc a poc van arribant recol·lectors en les primeres collites de pauma. Mentre la resta arriba i el dinar s'acaba de coure, es gaudeix d'una estona d'esbarjo.
Som aquí a l'Espí de Cervegues i hem fet tot aquest bussí, diguem, del Coll de Marina. Cap a la mà dreta, tota la zona d'Argulló i fins a la Llòbriga. I, bueno, i ara ja esperam fer un pot de vermut i esperam que mos duguin una paella per dinar i que vinguin els altres companyeros que s'han anat fins a la mesquida i uns altres per faro. Repassant palmes i com que el juliol hi fa calor i estem a la vorera demà, amb el acabat de repassar la majoria, em prenim un bon bany i després dinar i ja està. Amb un bon dinar s'acomiadarà la diada fins al proper any.